Doncs jo vaig tenir l'ictus amb 32 anys, just a confinament, i la veritat és que no tenia cap factor de risc. Jo portava una bona dieta, feia esport, no hi havia cap cosa notable, no? Llavors, després de fer-me totes les proves, els metges van veure que tot estava bé i llavors no van saber indicar el cas, no? I uns anys després van veure que tenia un tumor a la hipòfisi i llavors això apunta que podria haver afectat a que es produís l'ictus, tot i que no m'ho poden confirmar al 100%. Doncs al principi no podia moure el braç ni la mà esquerres. Alhora, quan vaig patir el xoc, no em podia moure de coll cap a baix. I després de fer rehabilitació i a més, ja tot bé, ja puc moure el braç i la mà. El que la motricitat fina em costa una miqueta més que abans, no? Llavors, és una cosa que és imperceptible a la vista dels altres, però jo sí que ho noto. I si, per exemple, ara, quan em trobo més nerviosa o més neguitosa, doncs a vegades sí que em tremola una mica la mà. Doncs sí, la veritat és que seqüeles físiques ja no tinc gaire, però les cognitives sí que en tinc. Sobretot la falta d'atenció i la memòria, això sí que ho he notat molt. Per exemple, tenir un objecte a prop i no saber com es diu aquest objecte, no? Que no et surti la paraula. O després a l'hora de llegir un llibre o de seguir una pel·li, no? Doncs que costa una mica més, has de fixar-te més que una altra persona, no? I ja sé que a molta gent li passa, no? I que et diuen que és normal, però en realitat les conseqüències són diferents, no? Doncs sí, la veritat és que una mica, no? Perquè veig que necessito fer més esforç que una altra persona per seguir, no? Les tasques. Llavors necessito que tot estigui ben organitzat, que hi hagi un ordre. I una cosa curiosa és que des que vaig tenir l'ictus, doncs el meu cos ha quedat com en un estat d'alerta, no? Ara ja no tant com al principi. Llavors sempre això, necessites que tot estigui ben pautat per reduir aquesta sensació d'alerta, aquesta ansietat. Doncs sí, la primera és no deixar de banda el multitasking, que és una cosa que tenim com molt incorporada, i fer una cosa, acabar-la i després continuar i fer una altra, perquè si tinc moltes coses a fer alhora, doncs la veritat és que al meu cap no li va bé. I una altra cosa que utilitzo és posar-me alarmes al mòbil o fer llistes o apuntar a l'agenda coses, no? Intento no obsessionar-me amb això, però a vegades és una mica impossible i em matxaco bastant perquè a vegades crec que no em cal i deixo estar les alarmes o l'agenda i en realitat sí que em fa falta perquè si no me n'oblido. Doncs al principi, quan vaig patir l'ictus, després va passar un temps i vaig caure en depressió. Llavors va arribar un moment que jo ja no volia continuar estant en aquell estat i vaig decidir que necessitava ajuda d'un professional perquè si no, no podia sortir. Llavors, com jo tinc un perfil professional creatiu, doncs l'art també m'ajudava en aquell moment com a expressar-me i vaig decidir llavors que volia fer el mateix amb d'altres persones per compartir el que havia estat el meu camí. I llavors m'estic formant com a terapeuta Gestalt. Doncs jo personalment sí que la recomano perquè a mi em va ajudar molt, perquè crec que a mi no em va servir la psicologia, la psicoteràpia més cognitivo-conductual, no? Perquè m'anava molt al cap i això no m'ajudava. Llavors l'art teràpia, com és més emocional, doncs pots expressar-te des d'un altre lloc, no? I és com més fàcil gestionar-te, no? I també a mi em va ajudar molt com
expressar el que jo sentia fora, no? I no bolcar-ho al meu entorn, que també estava ell gestionant el que podia, no? Doncs, per exemple, la teràpia en la que jo m'estic formant, que és Gestalt, que és humanista, llavors té més en compte tota la persona en global, no? Llavors, una part molt important és treballar amb el cos. Llavors, estar treballant amb el cos, moure't i de més, llavors fa que baixis de la ment, no? I vagis entrant més en les emocions. Llavors és com que van sortint coses més internes i és com més fàcil, no? És tot com més fluid i evites estar tota l'estona com donant-li voltes i quedar-te en aquell bucle mental, no?